Bona nit, Sallent, i bon carnaval, què tal? Bueno, prometo no enrotllar-me gaire perquè sé que teniu moltes ganes de festa, així que aniré ràpid, aniré al gra. No sé si són anuncis o no, però anem d'estrenar una cosa que és molt important per nosaltres, que és un nou gegant. Avui estrenarem un nou gegant a Sallent. Us explicaré molt ràpidament com va començar aquest projecte. Com tots els grans projectes, va començar una nit de festa com avui i ha acabat convertit en això. Per tant, estem molt orgullosos que avui Sallent pugui gaudir d'un nou gegant. És un gegant popular que va començar des de l'Ateneu Rocaus, la Llançadora i el Carrilet, però que és un gegant de tots, on més de 20 entitats de Sallent hi han col·laborat, hi han posat diners, han decidit quina figura seria. A més, 80 sallentins i sallentines també hi han col·laborat i han fet que avui sigui possible aquest gegant. Per tant, no és un gegant de l'Ateneu, del Carrilet o de la Llançadora, sinó que és de tots i de totes aquest gegant. I per tant, us animem que avui, durant tot el carnaval o quan vulgueu, us animeu a posar-vos-hi a dins, a portar-lo, a perdre la por i a ser vosaltres mateixos el gegant. No estrenem un gegant només, sinó que també estrenarem músiques, estrenarem tres músiques aquest carnaval, compostes pel Roger Andorrà i pel Joan Zabala. Són tres músiques que esperem que us les apreneu, són músiques que s'enganxen, per tant ens agradaria que les cantéssiu, que les balléssiu, que les cridéssiu, perquè ja veureu que fins i tot podeu saltar i podeu fer de tot. Res més, només dir-vos que també tenim el Toni Mujal, que és el constructor del gegant, que li volem fer un agraïment perquè ha fet una feina molt ben feta. Aquest aplaudiment que vagi per ell. I l'última cosa és que és un gegant i és un maqui, per tant no és un gegant qualsevol. Per nosaltres aquest gegant maqui és un homenatge als lluitadors antifranquistes que després de la Guerra Civil van continuar resistint i a les muntanyes van continuar lluitant contra el feixisme i per les llibertats i per la república. Aquest maqui és per tots ells, per no perdre la memòria i per continuar reivindicant-los i saber que van existir i que van lluitar per tots nosaltres. Res més, jo acabo aquí, us deixo amb l'estrena del maqui. Bon carnaval! I ara estrenarem el Ball del Maqui. I és molt especial per nosaltres que avui el primer Ball del Maqui el balli una noia. Perquè veieu que aquest gegant no només l'han de portar homes ni grans, sinó que és per tots i per això avui el ballarà una noia i esperem que en gaudiu molt.